Moltes gràcies a totes i a tots per la vostra presència avui, aquest matí, aquest dissabte, així a la Universitat Jaume I, en aquesta que és la segona edició de la Lliga de Debat d'Educació Secundària i Batxillerat. Aquesta és la segona edició, l'any passat vam fer la primera i estem molt orgullosos de celebrar-la així a la Universitat Jaume I. Aquesta és la fase local, la que correspon a les comarques de Castelló, i òbviament en Cavan hi haurà una final, que seran, crec que són els dies 27-28 de març, a Salt, a Girona. Aleshores, el primer que volia fer, com no, era donar la benvinguda així a aquesta sala Tomàs Vives Anton, que justament és una... Jo crec que és una sala de referència, veieu que és com la sala d'un jutjat, on sabeu que en el jutjat, doncs, bueno, allí se jutgen situacions, se jutgen fets, i com sabeu allí, doncs, n'hi ha un fiscal que va en contra, no? I un defensor, un advocat defensor que va a favor i s'argumenta. Vull dir, justament la justícia està basada en allò que diem l'argumentació, l'argumentació d'allò que ha succeït. Se posen damunt la mesa els arguments en contra i a favor, i aleshores n'hi ha una persona que decideix quins arguments han sigut millor defensats o quins arguments són millors i quins són pitjors. Doncs bé, en aquesta sala Vives Anton, que és un penalista de la Universitat de València i per això se va posar en honor a ell, justament així tenim la Lliga de Debat de secundària i de batxillerat. Per tant, com veieu, és el lloc més adient. Vull donar la benvinguda, com no, pues, als membres que representeu, no?, diferents àmbits. Òbviament a Toni Vizcarro, que està ací, a la meva esquerra, que és un dels manifesters, no?, per part d'Escola Valenciana d'aquesta lliga, i el que vull agrair molt sincerament tot l'esforç que fa Escola Valenciana per mantenir aquesta lliga, que com sabeu s'emmarca dintre, doncs, bueno, de la defensa també de la nostra benvolguda llengua, que com sabeu, jo crec que si n'hi ha alguna cosa que realment definís o definissin els pobles, a més d'altres senyes d'identitat que alguns volen posar en lleis, doncs, si n'hi ha alguna que realment és... té una categoria superior a aquestes senyes d'identitat és la llengua, i en aquest cas és la nostra, la llengua catalana, que com sabeu així a les comarques nostres li diem valencià. Doncs bé, això és ben important, i jo crec que aquest acte, a més d'intentar posar en valor, jo crec que aspectes, com que l'important que és l'argumentació en la formació dels joves, i en aquest cas en la formació dels joves de secundària, de batxillerat, però també dels universitaris, perquè existeix una lliga universitària a la que me referiré. Doncs bé, a més d'això, nosaltres ho fem també per defensar i per veure, donar-li la importància que cal a la nostra llengua. Vull, com no, pues, també agrair la presència del jurat, de les persones que faran de jurat, que està, pues, bueno, a Eloisa Nos, que és professora de la nostra universitat, del Departament de Ciències de la Comunicació, és la directora de l'Institut Interuniversitari de Desenvolupament Social i Pau, i a més ella va estar, doncs, com a formadora d'equips de debat universitari a la Universitat Jaume I, i ara està com a jurat. Li agraeix moltíssim la seva presència. Sí. A Pepe Martí, doncs, que tots coneixem també, professor de filosofia, director de l'Institut d'Ensenyament Secundari de Penyagolosa de Castelló, i jo crec que és un clàssic ja d'aquestes lligues, i jo diria que és un nexe d'unió entre la universitat i l'ensenyament secundari, per tant li agraïs la seva presència. Vull a Vicent Marçà, a qui m'honora l'haver-lo tingut com a estudiant, i va ser sempre un plaer estar en classe amb ell, i bueno, per a mi és membre d'Escola Valenciana, mestre del Gaietà Huguet, ací a Castelló, has tornat a les teues comarques.
I, bueno, i a més va ser membre d'un equip de debat de la Lliga Universitària i per tant que ara estigues com a jurat és un honor. Te desitgem molta sort en aquesta tasca i molta sort també en el futur, en els temes, diguem, polítics i de compromís en el que t'has embarcat, que jo crec que la sort sempre és bona. A Maria Nebot també li agraeix com a membre del jurat, també com a censalera, perquè jo la vaig conèixer a la censal, i que ve en representació de l'Institut d'Estudis Catalans. Maria, sentiste com a la teua casa i confia que gaudeixes d'aquest debat. I a Carles Crespo, que és periodista i membre de l'equip també de l'UGI, de la Lliga de Debat Universitari, i que, bueno, que van coincidir abans d'estar ací en altres llocs, no? Allà a Perpinyà, en l'homenatge a Germà Colón, i també, bueno, m'ha fet també entrevistes, ha fet el seu paper, i és un plaer tindre-la ací com a jurat. Com no, pues, agrair, jo crec que als dos instituts que participen, al Benigasló de la Vall, de veritat, moltes gràcies per la vostra participació. Gràcies sobretot als estudiants que heu vingut ací a formar part de l'equip. A més, conformeu dos equips, l'A i el B. I vull també agrair, pues, en aquest cas, a l'altre institut, al Joan Baptista Porcar, la seva participació, i agrair també als membres, als estudiants que participeu. I vull l'agraïment fer-lo extensiu, com no, als professors, que jo crec que, imagineu, són els que vos trameten la il·lusió i els que d'alguna manera han fet d'entrenadors vostres, de preparadors, i els que, com no, pues, agraïs aquesta tasca. Mireu, com sabeu, la Lliga de Debat ja ve de llarg, sobretot la Lliga de Debat Universitari, va néixer a la xarxa Vives, com sabeu, la xarxa Vives la conformem 21 universitats dels territoris de parla catalana, i que, bueno, que d'alguna manera agrupa a universitats de quatre estats, pues estan les espanyoles, estan les andorranes, estan italianes i estan també les franceses. 21 universitats, podeu pensar que són moltes, pues, doncs bé, totes d'alguna manera participen gustosament tots els anys en el que és la Lliga de Debat Universitari. Aleshores, van hi haver una iniciativa que jo crec que va ser tramesa molt bé i suportada per Escola Valenciana, i per tant aquesta lliga que s'ha traslladat al que és el batxiller i el que són el darrer, bueno, els dos cursos de batxiller i el que és el darrer curs de secundària, però, bueno, jo crec que això sí que ha sigut ahir una tasca en la que Escola Valenciana ha tingut molt a veure i ha contribuït a la Universitat Jaume I. Per a nosaltres és un orgull poder organitzar aquesta lliga, poder-lo fer així en aquestes instal·lacions. A més, com sabeu, pues, s'estan emetent de manera que se puga accedir a través de la web, en streaming, i, bueno, i això sí que significa que no sols els que estem així podrem seguir-vos en les vostres argumentacions, sinó que a més aquelles persones que vulguin fer-ho des de sa casa, pues ho podran fer, els vostres familiars des dels vostres pobles ho podran fer. Mireu, cada any se sol posar un punt al voltant del qual se debateix, enguany és els diners fan la felicitat. Doncs bé, jo crec que en uns moments on se parla tant de diners malversats o malament gastats o defraudats, en un moment en què també se parla de felicitat, se parla, per exemple, del descontent de la ciutadania, que d'alguna manera és una mena d'infelicitat, doncs bé, s'ha posat aquest punt, no?, aquest tema, com a debat. Jo sempre faig al·lusió, quan hi ha que parlar d'argumentació, recorde que hi havia una vella pel·lícula, crec que era italiana, on Alberto Sordi, que feia crec que era d'avocat, i crec que havia passat una nit de juerga, però el dia, al matí següent, a les 9 del matí, tenia que anar
el jutjat pues, a complir amb les seues obligacions. Aleshores entrava a ese jutjat un poc així desalinyat, en la camisa per fora, i li preguntava al conserge, és defensa o ataque? Pues d'alguna manera això és el que vos toca, sí, vull dir que aquell preguntava sobre si tenia que construir argumentacions per a la defensa, en aquest cas de la persona que estava sentada a la banqueta, o si tenia que acusar-lo, no? Doncs bé, d'alguna manera vosaltres tindreu també eixa tessitura, és a dir, en un cas haureu d'argumentar a favor i en l'altre cas haureu d'argumentar en contra. Mireu, crec que en la vostra formació és fonamental el que són l'argumentació. L'argumentació o el donar bons arguments a favor o en contra, tindre que justificar, jo crec que és una tasca intel·lectual realment, pense, de les més formatives i d'autoreflexió. I que fins i tot amb independència de com se faça, el fet de que sigui un exercici de reflexió ajuda fins i tot a aclarir les idees i ajuda d'alguna manera a fonamentar-les i ajuda a veure quins són els punts febles d'allò que tu estàs defensant i quins són els punts forts, i ajuda d'alguna manera a construir el teu discurs. I el discurs en les persones és fonamental. És fonamental perquè és allò que d'alguna manera ens ajuda a comunicar-nos. I mireu, és fonamental construir bé un discurs. Si hi ha el discurs, a més de la part tècnica de construir-lo i que sigui contundent, que sigui fort, si a més és sincer, me referir, si a més coincideix, òbviament, amb els principis que cada persona té, jo crec que això és el màxim que se li pot demanar a les persones. Mireu, construir, això no està simplement per formar-vos, que també, jo crec que vos ajudarà a formar-vos, vos ajudarà en la vostra realització personal, però també en la vostra realització professional, però sobretot el que ens ajudarà a tots, no ho dubteu, és a construir una societat basada en el coneixement. I en el coneixement vol dir en fer que les persones òbviament tinguin aquests coneixements i no puguen ser mai més enganyades, com ho han sigut en el passat, i quan dic en el passat molt passat, en aquesta edat mitjana, on òbviament el que predominava eren les supersticions, doncs bé, les supersticions, afortunadament, la ciència i l'argumentació les han relegades. Però encara n'hi ha altres supersticions, ideologies, que se mantenen ahí també basant-se en la falta de coneixement o basant-se en la falta d'argumentacions. Doncs bé, sigueu intensos, treballeu en aquest àmbit, perquè de veritat no sols jo crec que creixereu com a persones, sinó que ens fareu créixer a tots com a societat de progrés i sobretot com a societat justa, que jo crec que és el que fa que les societats siguin de benestar. Benvinguts, de veritat, vull que agrair també a tots els serveis que han estat ahí donant suport a aquesta activitat, doncs a la UCE, a la Unitat de Suport Educatiu, al Gabinet de Comunicació, que ha estat ací també. Vull que agrair també al Gabinet de Rectorat, que ajuda també a organitzar tot això, com no, a Escola Valenciana, als instituts, i també a la xarxa Vives, que està ahí darrere. Vos desitge que passeu un matí, ja sé que esteu competint, esteu nerviosos, doncs un matí, però que el gaudiu. Les experiències i la vida n'hi ha que gaudir-la. Aleshores, que gaudiu i molta sort i fortuna. Moltes gràcies. Bé, doncs moltes gràcies també, Vicent, Climent, senyor rector. Jo vos explicaré simplement com ho farem a partir d'ara. Jo crec que més o menys ho teniu tots clar, però de totes formes sempre estarà bé recordar-ho. Sabeu que sou tres equips competint, de manera que farem un triangular. Fareu dos debats cadascú i en cadascun d'aquests debats defensareu una postura diferent. És a dir, començareu d'una manera i en el següent debat defensareu l'altra postura. De manera que només faríem un primer sorteig, un sorteig al principi per a saber quin és l'ordre dels dos primers equips i a partir d'ahir deduirem els altres tres, d'acord?
Així és que farem un primer debat en què intervindrà un equip que anomenarem A i un altre equip que anomenarem B. El següent debat seria l'equip B i l'equip C, i el tercer debat l'equip C i l'equip A. Ara farem el primer sorteig per veure qui dels tres és l'equip A, l'equip B i l'equip C. D'acord? Faríem també el primer debat. Recordeu que en cada debat teniu tres torns d'intervenció, un primer torn de 5 minuts en el qual exposareu els vostres arguments, un segon torn de refutació en el qual també explicareu el que hàgiu d'explicar, però hi ha l'opció que l'altre equip us faci preguntes. Recordeu que l'altre equip pot fer preguntes a les quals vosaltres podeu donar pas en el moment que decidiu, la persona que estigui parlant, l'orador o l'oradora. Recordeu també que les preguntes han de ser molt curtes i han de ser preguntes, ni han de ser comentaris, ni han de ser opinions, sinó una pregunta a la qual la persona que està parlant, l'orador o oradora, pugui contestar. I finalment, bé, en aquest torn, perdoneu, hi ha 5 minuts de debat pròpiament dit i l'últim minut d'estos 6 de refutació és blindat, no es poden fer preguntes. L'últim minut que apareixerà en roig en el cronòmetre, sabeu que ja l'heu de deixar a la persona que està parlant que acabi allò que estiga explicant. I finalment hi ha un tercer torn de 3 minuts, que és el torn de conclusions. Començarà un equip, continuarà l'altre, el segon torn començarà el mateix equip que ha començat, continuarà l'altre i el tercer torn canvia l'ordre, d'acord? De manera que el que ha començat el debat serà el que l'acabe. A, B, A, B, B, A. No sé si ho enteneu, perquè jo ja veu que potser com a orador no me guanyaria jo tampoc cap debat ni cap lliga. Però vaja, en principi ho anirem veient també sobre la marxa, d'acord? De manera que això, farem els tres debats, entre debat i debat intentarem no gastar massa temps en el canvi d'equips, també estarà bé deixar-li uns 10 minutets o una miqueta de temps als jutges perquè puguen comentar alguna cosa entre ells, però serà sobretot al final del tercer debat quan ells tindran el temps que necessiten, mitja hora, 45 minuts, si fa falta més, per a decidir qui serà el guanyador d'esta fase de Castelló. Aleshores, és un triangular, fareu els tres debats i només es decidirà un que serà el que passarà a la fase final de la Lliga de Debat que se celebra, com ha dit el senyor rector, en Salt, al Gironès, els dies 27 i 28 de març. De manera que, en fi, després quan s'acabe, quan donem els premis, el veredicte, etc., podrem xerrar una miqueta. Si necessiteu que els membres del jurat vos donen algun tipus d'explicació de coses a millorar o coses que han agradat especialment, no sé, això, com bé s'ha comentat, ha de tindre sobretot un valor d'aprenentatge, un valor pedagògic i una cosa que ens servisca, a banda de competir, que al final també és una anècdota, esteu aprenent i esteu coneixent-vos, no? I en fi, en principi crec que no m'he deixat res. Estos, entre debat i debat sabeu que podeu estar a les vostres aules, podeu pegar una volteta, estar així escoltant els altres, i si us sembla passaríem ja a fer el primer sorteig, que és de veure quins són els primers equips i quins són l'ordre. Demanaria per favor un representant de cada un dels equips. Passarem. Sobre cadascú. Trieu sobre. Si voleu obrir-lo, comprovarem qui sou cadascú. D'acord, l'equip A seria l'equip de l'Ulies Benigasló, equip A. L'equip B seria l'altre equip del Benigasló, de manera que el primer debat serà entre els dos equips del Benigasló. I l'equip C seria el de l'Institut Porcar, que farà el segon i el tercer debat. Aleshores, recapitulem. El primer debat tindrà lloc entre l'equip A i l'equip B de l'Institut Benigasló. El segon debat tindrà lloc entre l'equip B del Benigasló i l'equip del Porcar. I el tercer debat tindrà lloc entre l'equip A del Benigasló i el Porcar. I ara que pugen els dos primers equips, per favor, i farem el sorteig a favor i en contra. I ja està tot clar. Sí. Ja podeu pujar els dos equips de l'Institut Benigasló.
quina és la postura que té cada equip. Aleshores agafeu, teniu que agafar un sobre en el que poseu dos, a veure qui actua primer. Equip 1, això vol dir que l'equip de la dreta intervindrà en primer lloc i després ho farà el segon. I ara a veure la postura. Anem a... I per què, a mi que, per què m'han posat a sobre? Aleshores el Benigasló A actuarà en contra de la postura i el Benigasló B actuarà a favor. Ells defensen, sí, l'equip de la dreta defensarà que els diners donen la felicitat i l'equip de l'esquerra argumentarà en contra. Molt bé. Sí. Batalleta, batalleta. Deixem uns minuts per a que se preparen Tengo pánico escénico. I s'organitzen i que comença el debat.